Hola, què tal? Benvinguts un dijous més al nostre Mosaic de les Comarques. Mosaic de les Comarques en el que ja encetem la nostra secció de cine, de sèries, de minissèries i també, Jorge Hinojosa, vaig a cantar-te una cançoneta per a recibir-te. Ti-ti-ti-ti-ri, Madrigal. Ti-ti-ti-ti-ri, ti-ti-ti. ¿Cómo estás? Muy bien, es que vengo de la resaca de los Feroz. Uau! És que vam empalmar, vam fer Feroz i Benidorm Fest i pues, aún me estoy recuperando. Recuperando de una resaca de galas desastrosas. Recogiendo un poquito esos restos. Yo volia cantar, bueno, yo he comenzado la sección cantante de los Madrigal porque yo tengo, y tú, licenciatura en comunicación audiovisual, que chulo, ¿eh? Pero també tinc llicenciatura en la pel·lícula Encanto, que ja aporta unes 30 visualitzacions i per això no estic veient moltes altres coses, perquè Encanto se ve que és, vamos, lo más de lo más. I t'he preparat per a començar la secció el pòster de los pòsters i Andrea me'l posarà aquí. Jo ja sóc Mirabel, jo ja m'he convertit en la protagonista de la pel·lícula. Quan vulguis ja podem fer un extenso programa dedicat a Disney i dedicat a Encanto. No. Jo ja no. Sóc lo más de lo más. Jorge, vuelve. Ja sé que no t'agrada molt Encanto. Sé que no t'agrada molt Encanto, però vuelve conmigo. Jorge, t'he recuperat, t'havies quedat ahí petrificat al vorem de, segons dius tu, Maribel. Maribel, la nostra protagonista de les nostres comarques, Maribel d'Encant. Així hem vingut a riure, hem vingut a passar-ho bé, veritat. Quin és el teu personatge preferit? Maribel és la que més t'agrada. Home, sí, perquè la família és un quadre i estan tots fatal. Per cert, cada vegada que veig Encanto, odie més a l'abuela. O sigui, vale, sí, redenció del personatge, al final, bueno, és que lo passo mal, però passar-ho mal en el passat no vol dir que sigues una bruixa en el futur. ¿Vale? Ayuda psicològica per a aquestes coses i fora traumites i no castigues a los demás. ¿Vale? I ja està. Pues sí. Ese es mi... És que cada volta que la veig dic, ostres, no me gusta esto. És com... És no, fotuda. Sí, és fotuda. I és com dir, no, li permetis que trate mal al resto de la família perquè pobreta, no, jolín. Pues no trates mal als demés, ¿vale? Perquè és com al final todos amigos, ja, però m'he passat de 7 anys o els anys que tinc a Maribel passant-ho mal per culpa de sus... problemitas, pues no. Sí, ¿vale? Sí. I ja està, hasta aquí mi crítica d'Encanto, segur que en el futur encara la veig més i encara li trobem més cosetes. Tu has dit, este cap de setmana hem estat mirant dos gales, vam estar a la vegada en Benidorm Fest. Tres gales? Ah, per què tres? Home, vam anar a una. Una molt especial. Sí, en el que apareixien els nostres noms perquè formen part d'aquesta celebració del 125 aniversari de la primera projecció de cinema al COI, al principal, han posat ahí sí. També una plaqueta. I felicitats a la gent que ho va fer possible. Nosaltres vam estar en la gala aquesta, que va estar molt bé, s'ho vam passar bé. Després d'aquesta gala va passar una coseta que no anem a comentar, però me lancé al ruedo a fer una cosa que luego salió mal. Si voleu saber-ho, m'escriviu i jo vos ho cuento. Llamadnos i jo us lo cuento. Però després per la nit vam estar compartint també directe a través d'Instagram tu i jo parlant del Benidorm Fest o... el mayor robo de toda esta comunidad de gente que seguía Eurovisión este año. Y també van Bores Feroz, ¿vale? En cuanto a la gala dels Feroz, és cert que sempre, bueno, té la crítica, no és com més underground que el Goya, que és com més de contentar a tot el públic i tot això, no? Més aixina institucional. Però que siga un poc més indie no vol dir que no estiga al nivell dels convidats o que no estiga al nivell de la gent que estem darrere de la pantalla, no? Perquè al final també, sí, tu fas una gala per als que estan allí convidats, però són gales tan
per a tot el món, no? Que també l'has de fer per al públic o això, per a la gent que està seguint l'emissió en directe. Clar, jo veig... Sí, de fet... Dime. No, no, que jo pense que és lo de sempre, no? Que al final sempre tenim aquesta tendència a imitar el que es fa als Estats Units, no? I així com que volien fer pues, los globos d'oro, com si ho presentara el Ricky Gervais, este, sí. Que a mi no m'agrada gens. A mi també. Pues així, l'equivalent a Ricky Gervais és Nacho Ndó, que a mi tampoc és que m'agrada massa, però clar, i ho llegien comentaris de la gent que estava veient en directe, en plan de, però per què no ho han fet Alexandra Jiménez i no sé qui més ho feien, que són les que sempre ho feien? Perquè al final, jo crec que feien una gala molt dinàmica i molt diferent i molt divertida, o sea, diferent a Goya, però no les proposi de l'altre dia, no? Perquè crec que al final, crec que hasta la gent del públic a voltes estava hasta incòmoda, no? Sí. Sí que és cert que hi havia moments molt espontanis, com per exemple pues el Feroz a millor actriu, que va ser genial i aquest discurs. Sí. Però jo crec que és molt més interessant aquesta naturalitat que no una naturalitat fingida de estamos aquí de farra, que bien nos lo pasamos, o mira cómo me meto con Bardem y cómo me meto con no sé quién, ¿no? No sé, jo vaig trobar això, aquesta no serietat, però a veure, si tu vols fer una cosa més dinàmica i més divertida, això ho has de preparar bé, no ho pots deixar tota improvisació a l'aire, de pues ara tu, com has agarrat el Feroz, li dones el Feroz a l'altre, i la pobra persona que està ahí contenta d'haver guanyat un premi, li fas el palo de dir, pues espera, que ara tinc que llegir-me això, que igual no porta les ulleres i no sé ni el que posa en el sobre... No, és com un poc, jo pense que és això, van deixar moltes coses a la improvisació i això és molt perillós. Sí, és molt perillós perquè els actors pensem que estan preparats per a tot, no? Però realment el moment en el que diuen que has guanyat un premi d'aquestes característiques, tu realment estàs supernerviós, estàs com super eufòric, content, tal, i de sobte has de fer una cosa que és com de treball, free, I ho has de fer superbé perquè t'estan mirant un munt de persones. No estàs preparat mentalment per a aquestes coses i a lo millor pot ser hasta no beneficiós per a ells, no? com a professionals del mitjà, entonces dius, ostres, sí, no sé si és un flaco favor a la gent, no? I tornem a la injustícia, no? De per què, clar, si guanya millor actriu secundària, no sé qui, sí que dona el premi, però si guanya millor guió o millor música, no sé qui, ell se no dona el premi perquè és guionista, no sap parlar. Claro, entonces, y que, eso que no suba, es. Que suba gente famosa, o todos o nadie. Sí, no es de ver, es siempre guionista, director de fotos, son esenciales en estas cosas y siempre son como un poco ningunejáis de no, es que esta gente ni sabe hablar, ni sabe no estar vendes. En el escenario, tú no vendes, sí. Así que a casa. Sí. Para esto sí que tenemos a nuestros invitados de hoy. I fatal. Jo la gala realment, com a fan de gales des de fa milions d'anys, li poso un 5 pelao, perquè realment tu i jo es vam riure de coses, però crec que es riem d'ells, que no està molt bé tampoc això, i jo li poso un 5 pelat a veure si milloren, perquè sí. Però bueno, per comentar un poquiu les coses així més ressaltades dels Premios Feroz, pel·lícules que seran les que siguen també les protagonistes d'Es Goya, Maixabel, que jo ho dia mal, jo dia Maixabel, sí, sí. Maixabel, sí, sí. I El buen patrón. Jo crec que aquestes dues pel·lis no ens sorprenen, que estagueren ahí. Parlaves de que havia gent del públic que estava un poc aixina incòmoda, parlem del director del buen patrón, de Fernando León de Aranoa, que yo notaba que día me quiero ir a mi casa porque he venido aquí, me están todo el rato como insultando, Javier Bardem también estaba incomodísimo, y tú el que has de hacer como presentador es que esa gent, tú puedes hacer algún chascarrillo y alguna broma, pero pensé que la gent, como presentador has de hacer que la gent es senta, que vol quedarse y está en casa. Si tú no sabes contagiar i s'estima cap als que has convidat a ta casa, perquè estàs tu rebent-los, algo falla ahí i, clar, pues realment és el fallo dels productors, perquè al final Nacho té aquesta manera de ser i te lo has de comer així. Però bueno, ahí estan els productors. Jo he de dir que m'alegre de que guanyara el Feroz a millor director Rodrigo Cortés i em va encantar el que va dir. De dir, mira, estic content perquè és la primera volta en tota la nit que s'enfoca a la meva taula. És que
És que, no sé, jo crec que en algunes coses volem anar de novedosos i pequem d'això, no? De volver a lo mismo. Pues anem a gravar a Bardem, que és el que més ve, i a Ricardo Gómez, no sé, que a Ricardo Gómez tot el món li cau bé, perquè és que és un xic adorable, però, Sí. jolín, deixar-lo en pau, al pobre també, no? No, Sí, o està sigui, bé és que tot el qualsevol cosa que rato. feia El foco estava estava damunt en el d'ell. mateix lloc, igual que estic Sí. seguríssima de que si haguera anat al Almodóvar, tots els focos hagueren estat tres càmeres per a veure quin plano, quines coses Sí. fa, com es col·loca les ulleres i tal. I dius, a veure, xicos, si no vem en unes coses i no vem en unes altres. Vull dir, al final, Rodrigo Cortés possiblement ha fet molt més per al nostre cine espanyol o inclús internacional que moltíssima gent que estava aixina ahir, per exemple, Ricardo Gómez, que és super adorable, que és super osito, però a lo millor ha fet molt més altra gent, igual que directors de foto o el que siga, no? Igual que los Javis també, tot el rato aixin, dius, pues muy bien, pero realmente no sois tampoco el centro de todo esto. Jo crec que tot girarà també això en els Goya sobre les mateixes pel·lis, que era un poquet pues, això, fer mini repasso de les pel·lis guanyadores i a seguir en tots els estrenos que tenim avui, que en tenim mogolló. Sobre lo d'Eurovisión, ja lo defino així, lo d'Eurovisión, estàs content en el resultat? A veure, sí i no. Pense que la pobra xica que ha guanyat no es mereix tot el bullying que estan fent-li, perquè al final no s'ho mereix, però també pense que, per exemple, si haguera guanyat Rigoberta, i ese bullying estaria multiplicat per mil. Sí. Perquè és de Sí, veres. sí. Perquè és més polèmica encara, no? Sí que em sembla molt raro tot el tema de les votacions i de més, perquè és de veres que... Pues que hi ha coses del jurat que no veus normals, no té sentit que el públic vote a les tanxugueires estes com a les que més i el jurat les que menys. És un desequilibri molt, molt gran Sí. que el fa marcar més encara aquesta diferència que hi ha entre públic i jurat, no? Què li agrada a la També gent? s'hauríem de plantejar, no? Pel que dius tu de que al final Chanel s'ha dut males crítiques, Rigoberta se n'haguera dut més, s'hem de plantejar, haguera passat tota aquesta polèmica si les protagonistes de tot això hagueren sigut homes? Perquè estic segura de que no haguera passat tant, perquè no No. és tan incòmodo, perquè no desperta ixe pensar, ixe reflexionar. Així que hem de plantejar aquestes coses per tal d'avançar un poquet com a societat, no? Sí, però a veure, també jo crec que és la lacra aquesta que arrastren, no? I que tant Rigoberta com les Chanxugueiras com Chanel ho diuen, que les tres estan unides en, pues, si ha guanyat Chanel, a tope per A Chanel i tope. ja està, no? Sí. Però és com que la societat ven que les dones entre elles lluiten més que els homes. I no és així, no. És una idea que porten tota la vida clavamos en el cap i que qué bien queda una pelea de gatas, no? Pues no, Pues tio, no. no és així. Pues no. Són totes germanes i pa'lante Sí. pa Eurovisión. Jo anava amb Rigoberta perquè de sempre sóc mega fan, però bueno, les coses són així, a tope també amb Chanel, perquè ja m'agradaria a mi ballar com ella. Jo la lletra no l'entenc, ¿vale? Això també ho he de dir, que necessite un diccionari de sus coses. Però bueno, ahí està l'espectacle, és molt eurovisiva, i sinó que pa'lante Chanel, nos pondremos tu colònia. I A ara veure, sí. l'únic, espera, l'únic que tinc que dir és que a tota la gent que està criticant i demés, quan antes assumiu que mai anem a tornar a guanyar Eurovisió, millor mos anirà. Mira, igual te tragues tus paraules i guanyem, eh? No ho sé. No, Estes ja t'ho coses dic jo a que no. volta... Jo pensé que tampoc, n'hi ha molta política per darrere. Ara Sí. sí, ja passem als estrenos de la setmana, que després la gent diu, venga, venga, chicos, sobretot Andrea. Bueno, per cert, Això, Andrea, nuestra, mis voces en la cabeza. Andrea, ¿tú estás contenta con la guanyadora? No lo ha seguido, ella estaba estudiando. però jo estic segur de que Andrea faria millor la coreografia que Chanel. Segur, jo també estic segura. Bueno, ella estava estudiant, estava haciéndose unas pócimas, secretes, en ese momento. Bueno, chicos, va. Anem al primer estreno de la setmana, Moonfall, que jo... Moonfall, perdón. Moonfall. Una pe... Moonfall. Moonfall, ¿vale? Ciencia ficción, Caídas de la aventura... luna.
aventura espacial, catástrofes. ¿Por qué otra película de catástrofes en este momento en el que lo que necesitamos es amor, comedia y todas esas cosas? Jorge, yo he visto el tráiler y he pensado, no mires arriba, pero seria. ¿Seria? ¿No? ¿Sembla serio, això? No sé. Bueno, seria en referís per el caire del guió, saps? La pretensió de ser dramàtica. Ara ho he dit bé. A veure, però... Professora de cine. Però... No, no, al final és una pel·li de Roland Emmerich, no? Director sí. d'Independence Day, El dia de mañana, 2012, i mira una pel·lícula... Godzilla, El patriota... Oh, El patriota. Patriota és bona. Sí. Pues mira, a mi és de les que no em va agradar, de l'època de fer mogolló de pel·lis bèl·liques i tal... Però bueno, jo crec que és el director de la catàstrofe, no? Però sí, guanyant molts diners, o sigui... catastròfiques desditxes milionàries. No? Sí, és perquè crec que ell s'ha acostumat a fer aquest tipus de cine, li va molt bé, perquè al final són pel·lis d'acció i de més que estan molt ben fetes, però no sé, jo crec que al final fa falta fer una altra pel·li d'aquest estil, perquè al final si veus el tràiler són com imatges d'Independence Day mesclades en imatges de 2012, del dia de mañana... És un batiburrillo de tot el que ha fet, que està guai perquè té actors que, pues, per exemple, està Patrick Wilson, que a mi m'encanta. Halle Berry. Però, sí, però és una pel·li que no t'has de prendre en sèrio, perquè no, pues, és ciència-ficció. Sí, i ja o està. Sigui, a mi m'ha recordat... A mi m'ha recordat això, al rotllo de No mires arriba, que la tenim molt recent, no? De bueno, un apocalipsis que ve i tal, però jo pense que tampoc ens deixarà res en nostres... No. En nuestro ser, es que, ¿no? Es vore acció i ja està. Has arribat a vore 2012? No, jo 2012 no l'he vist, perquè ja era demasiada sí. catàstrofe. Ja havia vist massa d'ell. Bueno, pues 2012, lo siento si hay algún fan viendo el programa, pero 2012 a mí no em va agradar gens. Era irreal per complet. És de fet, si ve el fi del món, el millor vehicle per salvar-te és una limusina. O sea, no una limusina... El salves de Los Ángeles, caense, tu vas en limusina, no passa res, que te salves. Sí, sí, és aixina de irreal. Entonces, clar, al final és això, són pel·lis que crec que no s'han de prendre molt en sèrio, i jo des d'ací he de dir una cosa, que hi ha molta gent que diu, és que no m'agraden els musicals perquè la gent de repent es posa a cantar sin ton ni son, vale. Però després el posen aquestes pel·lis que són lo més irreal possible i te les comes i no te quejas perquè no canten. Muy mal. Muy mal, és de veres, però bueno, tenen millors crítiques sempre aquestes pel·lícules que els musicals. Bueno, que nosaltres. No crec que tingui la bona crítica, eh? No ho sé, bueno, esta també, sí, jo pense que tampoc serà per a molt. La que sí que a mi m'apeteix veure moltíssim i que a lo millor li hem de dedicar un poquet més de focalització és Los ojos de Tammy Faye. És la pel·lícula de la setmana, jo crec, encara que la que comentarem després té moltíssimes més bones crítiques, però pense que aquesta pel·li jo crec que a tu i a mi ens agradarà, una història basada en una història real, a tota la gent que li agraden les pel·lis de la tarda d'Antena 3 li molarà molt aquesta pel·li. Una pel·li religiosa, una pel·lícula en la que a ella l'han comparada en unes crítiques que he llegit, sobretot en el maquillatge que utilitza Maria Teresa Campos. Carmen Sevilla. Però és super estrany, perquè sí que ha guanyat i ha estat nominada a coses de maquillatge, perquè clar, Jessica Chastain sofreix aquest canvi, no? de conforme van passant els anys de maquillatge, d'estilisme i tal, i bueno, i Andrew Garfield també. Un poco loco. I d'una banda ha rebut bones crítiques de maquillatge, però d'altra, el que és el públic general, crítica aixina com més general, ho ha posat tot per los suelos, perquè realment com a que et lleva, no?, de lo que és la història en si. Com veus esta pel·li? Tens ganes de veure-la? A veure, tinc ganes de veure-la perquè Jessica Chastain m'encanta i nuestro amigo Andrés també nos gusta mucho. Andrés Garfield, eh? No, no Rafa Andrés. Andrés Garfield. Jo crec que és això, i a part, és que ella és molt bona actriu i ell també, i és interessant, no?, el conèixer la història
d'aquestes dues figures televisives, no? Tan, tan importants, bueno, importants, tan populars, no? El veure aquesta decadència, aquest ascenso i decadència que tant li agrada fer a Hollywood, no? Uh-huh. Però sí que és cert que veus el tràiler i, clar, no sé si és perquè tens molt present a Jessica, però és que és un monstre, no?, lo que li han fet, dona por. Sí, és una cosa un poquet estranya, no? No, tampoc sí. Dona por, sinó que és un poc estrany, és tu cara me suena. O sigui que jo vaig veure el tràiler i vaig dir, uau, tu cara me suena. Què? També, escoltat. Sí, estava per ahí Joaquín Reyes i tal. Bueno, tu has dit, a Hollywood li agrada molt fer eso, l'ascenso, el descenso, el crepúsculo del momento de éxito, no? Però també diuen que és una pel·lícula dins de parlar d'un món un poc complicat i tal, és una pel·lícula super naïf en la qual tampoc indaga en el problema real que era, bueno, pues a lo millor aquests problemes econòmics, aquestes cosetes que passaven, perquè parlem de la història... parlem de la història d'una telepredicadora evangelista entre els anys 70 i 80. Bueno, pues com es fa ella, ens conta des de xicoteta, no? Com ella veu la religió i tal, com aconsegueix clavar-se en tot este món de la televenta de religió i després tot el que passa i fins on arriba, no? Ixe moment en el que ella era com una estrella, no? I després tot el que li ocorre. Pense que, bueno, serà una pel·lícula entretinguda de conèixer a un personatge que a lo millor nosaltres no coneixem, perquè realment aquestes coses a Espanya tampoc és que arriben massa clares, no? I damunt, que de 70 a 80 nosaltres érem uns bebecitos sin existir, bàsicament. Però bueno, pense que estarà molt bé, sobretot per la interpretació d'ells. Diuen que Jessica està espectacular perquè porta ella pràcticament tota la pel·lícula. I bueno, hi estarà també la carrera a l'Òscar, a lo millor, no? Sí, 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 jo crec que quasi segur estarà nominada perquè al final també és una persona a la que se li té molta estima, no? I que fa... És que és molt bona actriu, ja ho he comentat. A mi sí que és cert que en tira un poc arrere, doncs això, no? El que sigui una telepredicadora evangelista, dius, esto que és, no? Perquè no és una figura que nosaltres en Espanya coneixem. Uh-huh. I per això a lo millor... Pues possiblement, a veure, no crec que sigui un èxit aquí ja en este país, esta pel·lícula, no? Perquè no, és molt concreta d'un públic americà, molt específic que pot ser-la. Sí, pense que allí triomfa, a lo millor triomfarà un poquet més el tema, perquè allí també de sempre han hagut més canals, més diversitat en quant a contingut, i així a lo millor este tema se'ns queda un poquet que no entrem del tot, no comprem la peli del tot, però bueno, sí. Los ojos de Tammy Faye, ahí está. Nosaltres igual hauríem de fer així, pues, los ojos de Joaquín Prats o los ojos de María Teresa. De María Teresa, de Maritere. I en la nostra tele a lo millor podríem fer, per parlar ja de gent major, los ojos de Rubén Cervera, que per cert, tens ahí la pel·lícula on és Rubén, que és la boda de mi mejor amigo, Rupert de Beret, que jo quan vaig començar a treballar en Rubén, fa prou que el vaig conèixer, jo dia, uau, este tío ha trabajado en Hollywood i jo voy a estar con Rupert, bueno, increíble, Rubén, hola. Ell ho sap tot això, Se va a presentar con Bond, James Bond. Con los andares. Bueno, és que esta pel·li ens encanta. I ara arribem com a la pel·lícula més important en quant a nota també en Film Affinity, en quant a millor crítica també, en 2021 Globos d'Oro, mejor pel·lícula d'habla no inglesa, en Festival de Cannes, millor guió i premio Fipreski, que crec que és el de la crítica, no? No ho sé, crec que sí. Esa no, Andrea. Drive My Car, una pel·lícula japonesa, que jo no m'anime a dir el títol en japonès, a mi ja me la conec en anglès. Jo no ho veig difícil, no? Ho he dit antes i no era difícil. Diso. No, és que ara no ho tinc davant, si no ho llis, no sé dir-ho. És una pel·li que, bueno, la foto i tot això a mi m'agrada moltíssim, la direcció també, tot el que ens arriba és molt, molt guai, per lo menos, baix del meu punt de vista, no? Però en quant a la història, que sí que l'han posat també superbé, de fet, torna a dir, en el Festival de Cannes millor guió, això també vol dir algo, no?, com a presentació de la peli, però a mi em recorda moltíssim a Paseando a Miss Daisy,
que no sé, però al revés, no? Perquè realment així la conductora d'aquest cotxe que acompanya aquesta persona tan com en renom, no? Dins de Japó i dins del món del teatre, eixa xica que condueix el seu cotxe és això, una xica i no un home, com passa en Paseando a Miss Daisy. Tu veus el tràiler i clar, t'apareixen tantes bones crítiques, extraordinària, tienes que verlo, per cert, a ir preparant-me la secció, vaig llegir en casa el tràiler, leído mal en anglès i es vam riure un ratet. Però bueno, són tot superbones crítiques perquè també suposa que és una pel·lícula molt íntima entre dos persones també que van coneixent-se al llarg de tots aquests trajectes, no? I bueno, a mi sí que em pareix interessant, eh? També suposa que s'endurà l'Oscar, que no sé si inclús a lo millor pot estar entre les nominades, no? Definitives, perquè jo crec que sí que s'endurà el d'Habla no Inglesa, però el d'Habla no Inglesa no, crec que és estrangera, no? Sí, en general. Sí, pel·lícula estrangera. Pense que ixa se l'endurà segur. ¿Vale? El que no sé és com té tantes bones crítiques internacionals i directament participarà junt amb les altres. Podria ser, no? Sí, o rotllo Paràsitos, no? Dius. Rotllo Paràsitos, perquè si tot el món ha dit que és tan guai i tal, pues a lo millor sí que entra a formar part d'eixes. Que jo no ho havia pensat fins que vaig estar mirant-la i dic, ostres, pues podria ser, podria estar. Sí, jo la veritat és que no la coneixia i avui llegint un poc sobre ella i demés i veient el tràiler i demés, sí que és cert que es veu atractiva i es veu interessant, no? És el que has dit, no? Una pel·lícula molt íntima que parlarà també pues, un poc també altra volta de l'ascenso i caïda, no? En este cas d'un dramaturgo. Uh-huh. Sempre veig interessant les escenes i pel·lícules de converses en el cotxe, no? Lo que pasa es que sí que es cierto que al final, con que tenemos todos ahí la referencia de Paseando a Miss Daisy, y es como siempre pasa, pues cuando vemos una peli de una conversa en un coche, pum, Paseando a Miss Daisy. Sí. Porque de hecho en la película de Viggo Mortensen no, también era el mateix, era sí, sí. Otra vuelta. Green Book, sí. ¿No? Sí, sí, mira, güey, va guanyar, ¿eh? Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Que... Libro verde. Que... Libro verde, que atenció a esta perquè ahí està. Per cert, té lloc en Hiroshima i dic, ostres, jo que he estat en Japó i a lo millor podia contar alguna cosa i van a Hiroshima, que jo no he estat. Tendré que tornar a anar per a poder comentar. Bueno, Hiroshima és molt interessant. Molt difícil i car accedir a Hiroshima, això sí que puc dir-ho. Això puc dir-ho. Ho han fet a dret per tu, per fer-te goleta de que vagis. De tornar. Jo pense que aquesta pel·lícula també tornarem a parlar més avant d'ella, però pense que està molt guai per aquesta setmana. I després, dos cosetes que hem de comentar de les plataformes que veurem segur este cap de setmana. Bueno, jo no ho sé ja, perquè tire la toalla perquè veuré Encanto segurament i los Minions, ¿vale? Però Pam i Tommy, ¿vale? Que m'has dit, ajo, hem de parlar de Pam i Tommy precís, una minissèrie... I conta'ns un poquet, que és el que anem a veure així, perquè és la història de Pamela Anderson, que jo m'he fet el moño com Pamela, anava a dir-te, anava a dir-te, oi, mira-la, que Pamela està ajo. Que Pamela, eh? Que podem llamar Pamajo. Pamajo, ostres, m'he cargado mi color de pelo, però bueno, jo sabia que esta setmana s'estrenava esta minissèrie i m'havia de fer el moño de Pamela, complir ese sueño de intentar ser una top model. Sí, sí, bueno, pues lo que ens conta esta miniserie és una cosa que va passar quan Ajo i jo tindríem 14 anys, pot ser? Que bueno, sí. És que Pamela Anderson estava en la cumbre de su carrera, no? En Los Vigilantes de la Playa, es va enamorar de Tommy Lee Jones, un cantant de rock prou problemàtic, i el que va passar és que en una reforma de sa casa, pues la persona que va anar a fer aquesta reforma es va trobar unes cintes de VHS molt íntimes de la parella i quan començava internet, pues què van fer? Muntar-les a internet. I allà llegaron totes elles i tot el món va veure aquesta part tan íntima de la seva vida i de fet es va carregar la carrera dels dos. Sí, que això seria impensable, no?, que passara ara, perquè bueno, aquesta gent estaria... hipertancar en la presó, bueno, tot això és que... Però sí que continua passant, perquè
Perquè, per exemple, les fotos de Jennifer Lawrence i de Sí, més, és de com que veres, tenien és de veres. filtracions, Se m'havia oblidat no? i sí, farà a lo millor 5 o 6 anys que va passar totes aquestes Sí. coses. La gent Sí, segueix sí, sí. volent veure als famosos en els seus moments més íntims, que hauríem de deixar-los per a ells i ja està, no? Però bueno, així conta també, de nou, algo biogràfic, no? que va ser prou fort en l'època, que nosaltres estàvem a punt de fer la comunió, perquè dic No, no, 95. jo crec que no. Sí, així No. posa... Ah, no, en el 90... Sí, en el En el 95. 95. Sí, en el 95. O siga Pues que sí. faltava un anyet per a fer la comunió. Andrea diu que Sí. ja no havia ni nascut. És que som molt bebès, chicos. Qué mentira, Andrea. Di tu Andrea és molt verdadera jove. Andrea és molt jove. Andrea és, vamos, un bebè. És una sèrie que jo pense que serà atractiva perquè conta algo que és real i ho conta també d'una manera que és molt guai, no? Tenim a Lily I també James, tenim a Sebastian Stan, a Seth Rogen, o sigui que un muntó. Per cert, has dit Tommy Lee Jones, crec que és Tommy Lee. I ja està. Ah, he dit Tommy Lee Jones, madre Sí, meva, no, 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 que Tommy Lee Tommy Jones Lee Jones és seria molt més l'actor. No, major. no, no. Sí, no, no. Jo dic, ai, Lo Tommy Lee Jones siento. no. Vaig a corregir-ho, que Tommy aquest Lee, Tommy home... Lee. Sí, perquè Sí, l'home sí, estarà en sí. casa, perquè han dit que soy yo, ojalá, ¿no? Perquè Hubiera és que estado Tommy con Lee Pamela. Jones mos veu, perquè entrem al valencià i ell mos veu totes les setmanes. Hola, Sí, Tommy Lee sí. Jones. Hola, Tommy Lee Jones. Una sèrie que jo crec que serà interessant, per lo menos per a veure un passat que està ahí i per a també evitar que torni a passar aquestes coses, ¿no? Que són molt fortes. Sí, a veure, jo Dime, dime. sí que és cert que les crítiques estan sent superbones i que sobretot destaquen el paper que fa Lily James, perquè segurament l'esteu veient i dieu, ai, aquesta xica no sé qui és, no l'ha vista mai. Mentira, l'heu vista en un munt de coses, però no pareix ella. Perquè és que jo no la reconec. O sigui, No, és no, Lily jo James, que és pensava... la protagonista. És que és igual que Pamela. És Sí. igual. Però és la protagonista de Cenicienta, de Mamma Mia 2. Ha fet moltes pel·lícules Lily James i és que ahir no sembla ella. Sí. No, o sigui, és completament una altra persona. És una altra persona, però bé, no com el que passa amb Jessica Chastain, que comentàvem Sí. abans. I ara ja l'última pel·lículeta, l'última coseta que comentem avui, A través de mi ventana. És una peli veritat? A través de mi ventana. Una pel·lícula que nosaltres no la coneixíem fins que vam estar mirant No. tot el directe de Los Feroz, però és una pel·lícula que té ja un superfoco de la gent, que està basada en uns llibres, en un llibre i que va a contar-nos 3 metros sobre el cielo, Jorge, ¿a que sí? Jo, mira, des d'aquí tinc que dir diverses coses, ¿vale? Vale, una. Primera, crec que aquestes pel·lícules fan un flaco favor a la societat i a la joventut. A veure, no ho sé, igual, lo siento, que igual me l'estic jugant i estic posant així a caldo la pel·lícula, però pense que ja han contat aquesta història massa voltes, no? De la típica xica bona que s'enamora d'un xico misteriós, guapo i malote que oculta coses, descubre el sexo i, pues, altra volta, pues, 3 metros sobre el cielo, 50 sombras de Grey i Sí. totes aquestes coses que crec que lo que donen a entendre a la societat i sobretot al públic femení és que tenen que buscar un home així, perquè al final el xico bueno no les va a resolver la vida, no? El que De fa falta és un fet, malote que... n'hi ha un moment en el tràiler que una amiga li diu a ella, wow, estàs saliendo de fiesta, i és com, tia, si lo tuyo no es salir de fiesta, no te busques a un hombre que salga de fiesta. O siga, si ixes de festa perquè tu vols, guai, però no salgues por el hombre que estamos en los 90 aún, pa estes coses. Pa... Sí. És que realment parles en els joves de 15 i tal i no fan ixes coses. Entonces, per què volem No. tornar a lo que es feia en principis del 2000 o en els 90? És necessari aquestes coses? Són necessaris aquests missatges que enviem? Per cert, has dit una, per no sé què, dos. ¿Por qué más? ¿Por qué lo No, tenemos que dos, decir? perquè suposa que també el tema això de com tractarà pues, possiblement les relacions més íntimes, no? I de més. No sé, és que crec que la figura del xico malo ese, crec que a dia d'avui ja no hauria de funcionar. O sigui, podria estar, però crec que no ha de ser més de lo mateix. I així ho veus i el primer que penses és en Hacha y en Babi, que Sí. són 3 metres sobre. Des d'aquí, un saludo a mi hermana, que és fan incondicional de Hacha y Babi.
M'encanta. Jo és que vaig veure el tràiler i dic és que realment són els 3 metres sobre el cielo, però ara en diferents actors i tal, però bueno, és una xica que s'enamora d'un xic d'altra classe social, que és veí d'ella de tota la vida, que el veu a través de su ventana i no sé què, no sé quantos, i al final, bueno, pues ja esteu veient les imatges, crec que hablan por sí sola. Sí, sí, no? I que se llama Ares, no? En plan de com el dios griego. Venga, va, joroña sí. Que joroña. He descubierto tu contraseña del wifi, es Ares, dios griego. Uf, bastante... Esta película huele a patchouli, ¿vale? A red flag. Es un poco com lo de After, ¿no? Sí, sí, sí. Creo que sí. Les de After también. Que yo les de After no les he visto, pero porque es que me niego. Es que son cosas que al final dius, me niego a ver estas cosas y a que seguís que propagándose estos missatges cap a, sobretot cap als més xicotets. Per cert, tenim, en quant a uns rotllos aixina, sí que recomane totes les de Lara Jean, que no sé si les has vist, la de A todos los chicos, no, encara de los no. Que me enamoré. Pues mira, se acaba el tiempo. Ja són recursos que gasten per a dir, ajo, ja està. Recomane aquestes tres pel·lis perquè són un poc més guapetes de vore i realment els missatges són molt més naïf que tot això, vale? Entonces jo recomano més que vegin aquestes tres pel·lis, que són de tres llibres també, d'una trilogia, molt millor que aquestes que són com més, no sé, com intenten anar com... Clar, com són més drama, més sèries, no com a que dius, uah, és que així no té que ser la vida, i dius, no. Vamos a parar, vamos a hacer otras cosas. Jorge, se nos acaba el temps, ya ho has vist, que me pongo roja, me entra un poquito de sofoco. Te ponen colorines. Me entra sofoco, eso es tipo les gales es Goya, que me bajan el micro, que desaparezco. Moltes gràcies per estar una setmaneta més amb nosaltres. Ojalá la setmana que ve estem en València en els Goya, que lo dudo, però estaria molt guai anar allí. Per cert, 20 restaurants de València han fet els seus menús adaptats a Berlanga, ¿vale? Que, perquè és l'any Berlanga muy i aprofitant es Goya han fet aquestes coses. Mira-te-ho perquè és molt curiós i n'hi ha restaurants que fan això. Si anem als Goya, anem a un restaurant d'ixos i fem allí algun programa. ¿Vale? Vale. I me nos comem bones coses de la escopeta nacional, de tamaño natural i tot això. Jorge, mil gràcies, te queremos muchísimo desde aquí. Besitos. Igualment. Que vaig a molt bé la setmaneta i parlem dins de molt bé. No hables de Bruno, eh? No hables no de Bruno. No se habla de Bruno, no, no, no. És que me les sé totes. Me les sé totes. Tu tampoc, no hables de Bruno. Nosaltres seguim amb més cosetes, així a TVA, ja veieu que s'ho passem superbé.